Bé, aquesta música tan guai que sentiu està posada amb l'aplicació de Soundkick. Podeu anar-la triant perquè farem diferents pauses durant l'esdeveniment i, per tant, vosaltres podeu triar quina música escoltem aquesta nit. Ja sabeu que tenim la wifi, que tenim el password que és inèdit 2013, la wifi és inèdit. I ara anem a la part dels pitches d'empreses locals. Per inèdit, a casa nostra també tenim talent i en tenim molt i no tindria sentit que féssim aquest esdeveniment, que convidéssim gent de Suècia, d'Estats Units, del Regne Unit, sense convidar empreses que ja estan fent coses aquí a casa, perquè creiem que el talent també és local, també hi ha empreses fent moltíssimes coses per aquí. I en aquest cas n'hem convidat a dues empreses que són audiovisuals. Una és més relacionada amb la música i l'altra molt més relacionada amb el cinema. M'agradaria convidar a l'escenari a la gent de Screenly, que són l'Alberto Tognazzi i el Marc Prades, i quan acabin ells, la gent de Soundkick, que és el Kiko Domingo. Recordeu que podeu enviar a través del Twitter la gent que em demanava que per favor passéssim el micro. No, les preguntes que vulgueu les envieu a través del Twitter, a través del hashtag, l'etiqueta inèdit/FFWD i els hi farem les preguntes al final. Val? Aquesta gent també li podeu fer preguntes. Doncs moltes gràcies. Alberto Tognazzi i Marc Prades, sisplau, pugeu a l'escenari. Moltes gràcies, Gina. Gràcies, Gina. Bueno, primer de tot, gràcies al Christian, sobretot, que ens ha invitat i va confiar en nosaltres quan li vam parlar d'això ja fa 2 o 3 mesos. I perdona per com t'hem fet anar de bòlits, perquè fins a fa 3 o 4 hores no teníem ni web. I just avui l'acabem d'activar i d'inaugurar. I és el que us volem ensenyar. No tenim demos, no tenim coses especials, perquè just d'alguna manera avui naixem simbòlicament, o almenys comencem a existir de manera online. Fins ara només existíem de manera offline, entendre'ns. Però tenim una idea que és tan simple que quasi lloramos de lo simple que és i lo eficaz que pot llegar a ser. Bueno, com podeu veure, tenim aquesta frase que pot resumir una mica l'esperit del projecte. És disfruta de nuevo de l'experiència col·lectiva de Vercine. El nostre projecte pretén des d'internet i internet com a aliat, no com un enemic, com moltes vegades es veu des d'aquí, i sobretot des del sector cinematogràfic, intentar tornar a portar gent a les sales de cine i evolucionar aquesta experiència i fer-la d'una manera diferent i molt més rica. I la nostra base del negoci i del projecte és aquest. Com funciona, són 4 punts molt clars. I tècnicament ho podríem definir així, com projeccions bajo demanda en sales de cine. Punt número 1, escull una pel·lícula del nostre catàleg. Punt número 2, crear un esdeveniment amb ella, com aquests que us pot haver al Facebook i tal, però una mica més elaborats. I comunico al món, o sigui, utilitza les xarxes socials, l'e-mail i el teu entorn per donar a conèixer aquest esdeveniment. Punt 3, aconsegueix el mínim d'espectadors o l'umbral suficient perquè puguem fer la projecció. I punt 4, disfruta de l'experiència col·lectiva tots junts. D'alguna manera s'inspira amb una cosa que potser us pot sonar molt, que és les campanyes de microfinançament de Mercami. Podríem dir que té alguna cosa a veure, no? És crear un esdeveniment on hi ha un número de tíquets que s'han de prendre. I si assolim el mínim necessari perquè tothom estigui content, perquè la sala estigui contenta, perquè el distribuïdor estigui content, perquè el creador estigui content i nosaltres estiguem contents, llavors fem la projecció. Per tant, el risc és mínim, pràcticament zero, en aquest sentit, i el benefici és per tots els actors que juguen en el negoci, no? I que són bastants, no? I que per això ens està costant, o almenys ens està costant encara en el sentit que estem parlant amb molta gent i amb molts actors que estan vinculats en el negoci i en el projecte. Queremos hacer lo difícil fácil. Sí. Y por esto también tenemos unas características un poco especiales, ¿no? Tenemos una red de salas que será comercial y también institucional, ¿no? Salas maravillosas como las que ya vais,
¿no? El CCCB, que cada dos por tres estamos ahí viendo películas, ¿no? O la Filmoteca o el Design Hub de Barcelona, y poder acceder a esos espacios maravillosos para poder hacer la proyección de tu película. Con, evidentemente, los pases tienen que tener unos extras para ser un poco especiales, ¿no? El director tiene que participar, el equipo tiene que participar, y si no, podemos crear un evento a lo trash entre amigos, ¿no? Donde la gente comenta, en Villalondo en concreto comenta las películas, o otros tipos de eventos como Rocky Horror Picture Show, que cuando, no sé si vais, pero si habéis visto esta experiencia alguna vez, acabamos todos bailando, cantando, gritando y lanzando palomitas contra la pantalla. O el Phenomen Experience, no? Que és un referent en aquest sentit de com han aconseguit recuperar el fet de gaudir de veure una pel·lícula d'una manera molt més, menys silenciosa de l'habitual. No? I d'alguna manera el que volem és que hi hagi extras i que acompanyin la projecció i que li donin un valor afegit i un significat que vagi més enllà, sí. I que ens obligui o ens sedueixi sortir de casa i no veure-la sol a l'ordinador o a la televisió, sinó que volem veure la pel·li compartida amb gent, amb una experiència que serà única, perquè passarà només en aquell dia i en aquella hora i amb aquella gent. No? Ofrecemos una cosa muy importante a los creadores y a los distribuidores, que es un precio variable, como no tiene por qué ser un precio fijo, ¿no? El cine siempre peca un poco de esto, aunque las salas ahora se están empezando a ser un poco más elásticas y a tener sesiones matinales a 4,70 €, hay todavía un cierto enquistamiento por parte de la industria a flexibilizar el precio de las entradas. Y como vosotros sois los directores que tienen los derechos de autor de su propia película, pueden permitirse el lujo de tener una elasticidad mayor, pues queremos jugar con ello para que podáis tener una mejor experiencia y que sea rentable para todos, sobre todo para el director y sobre todo es placentera para vosotros. Sí, y eso también tiene una mica de relación pues, con el famoso 21% de IVA y amb unas... Bueno, las GAE, que van a pagar sí, la GAE. Amb tots aquests temes que están muy candentes, ¿no? Y que fa dos semanas va a haber la fiesta del cine y ho va patar amb uns preus molt populars. ¿No? Doncs intentar almenys que el preu, trencar el preu fixe i jugar amb aquesta variable per fer encara més atractiu l'experiència. No? Següent característica, el catàleg transversal, que li diem. No? Pel·lícules per a tot tipus d'audiències, també inèdites o sin distribució. I aquest és un punt molt important. No volem oferir un catàleg molt significat en un sector molt concret, o sigui, això no és cine independent o cine documental, o etc., sinó que volem tenir el màxim d'audiències possibles i incorporar pel·lícules que no tenen aquesta possibilitat, no han tingut o no tindran la possibilitat de distribuir-se a sales, no? Que són unes quantes. I intentar que l'oferta nostra sigui encara molt més gran de la que et pots trobar amb les distribuïdores tradicionals. No? És tan simple com en els anys 80 se distribuïen 4.500 pel·lícules en les sales, este año se distribuyen 1.400. Estamos a menos de un tercio de las películas distribuidas cuando producimos 10 veces más. Entonces ahí hay un vacío. Un desajuste. Que hay que resolver de alguna manera. Otra cosa importante es las relaciones con las plataformas de VOD. Estamos trabajando discutiendo con ellos para poner una oportunidad más. Por ejemplo, en Filmin, si tú quieres ver The Act of Killing y después la quieres ver en salas, puedes poner el botoncito para verla en VOD si quieres o poderla ver en salas si consigues el quórum. Y más allá, més encara, ¿no? En el sentit de que al sortir de l'experiència del nostre Screenly, doncs puguis rebre una alerta mòbil per poder comprar el DVD o per poder visionar la pel·lícula a posteriori per VOD amb altres característiques, intentar integrar i crear sinergies en totes aquestes finestres que a vegades estan en discussió i que no col·laboren, intentar ajudar a que hi hagi sinergies que beneficin a totes les parts, no? I que sobretot beneficin en la comunicació de la pel·lícula i que tothom surti guanyant. Y tenemos un último punto que es el de los promotores. El promotor que organiza el evento se lleva un 5% de las entradas, así como promotores como pueden ser festivales como el Inédit, que puede hacer un festival, puede hacer una distribución más extendida por el territorio nacional y hacer estas formas de
curators y tener las películas a lo mejor disponibles durante un mes y que hay que ir a verlas sí o sí porque son maravillosas. Porque lo recomienda Inédit o lo recomienda el Festival de Cine de Autor, que también ya está con nosotros, aunque solo aparezca aquí Inédit porque estamos en Inédit, pero ya tenemos bastantes conversaciones con muchos festivales e instituciones que creen que les puede ser útil para existir más allá de lo que ocurre en sus días de festival, ¿no? Por ejemplo. Creemos que es importantísimo dar la oportunidad a los creadores que están ahí, que son con obras maravillosas, y creemos firmemente en esto y queremos que nos acompañéis. ¿Nos acompañáis? Gracias. Alberto, nos falta un último detalle. Que viene en relación con lo que decía Alberto. Esta pregunta va dirigida al creador, ¿no? Hasta ahora toda la página web está dirigida al espectador y al futuro promotor, y esta está dirigida al creador. Y le queremos ofrecer precisamente esta posibilidad, de que si tienes una película y confías con nosotros y con nuestra plataforma, puedas entrar en nuestro catálogo y te puedas beneficiar de nuestras proyecciones bajo demanda. O sea que esto significa que tu película se puede ver en salas de cine, cosa que ahora es bastante imposible si no tienes una distribuidora detrás. Y aparte te queremos ofrecer más servicios para darle más fuerza y más viabilidad y tal. Como una cosa que nos hemos inspirado, sobre todo con nuestros amigos de VHX, que es intentar crear un punto de venta, una web propia de la película, más allá de la simple página de la película descriptiva, donde ahí también haya sinergias, donde ahí puedas comprar el DVD, donde ahí puedas dirigirte a verla en bot, etcétera, etcétera. Y aconsejarte en hacer una distribución integral de tu película en todas las ventanas. Intentar hacer cosas que los últimos dos años ya se están haciendo en bastantes ejemplos, como Barcelona Nit Estiu, Carmina o Revienta, etcétera, etcétera. Muchas gracias, Marc. Muchas gracias, Alberto. Ahora subís en un momento y deixem pas. Gracias. Ara en una estona pujaran, recordeu que en aquestes dues empreses em faig molt pesada, però podeu enviar-los preguntes a través del hashtag a Twitter. I ara dono pas a Kiko Domingo, que és el responsable de Soundkick, aquesta aplicació que heu estat fent servir durant aquesta estona. Gràcies. Hola, bona tarda. Bé, la veritat és que no tenia massa clar si havia de parlar en català o en castellà. Després de veure els que han anat abans meu, sí que tenia molt clar que no havia de parlar en anglès. Faré la presentació en català, a la pantalla sortirà en castellà i posarem un petit vídeo en anglès, així jo crec que tothom ho entendrà. Bé, jo estic aquí per presentar Soundkick. La Gina ha anat posant falques durant tot l'acte. Jo crec que hi ha una cosa, a mode d'introducció, que a ningú se li escapa ja, que és que al final la manera que tenim de consumir contingut ha canviat, no? I de fet ja no consumim contingut sinó que interactuem amb ell. Jo crec que si pensem doncs, en quan fem fotos, per exemple, ja està directament relacionat amb fer la foto, penjar-la a Instagram, compartir-la a Facebook. El mateix passa amb la informació. Quan volem doncs, consumir informació anem a Twitter, però això implica veure la informació, retuitejar-la, contestar a la font. I amb la música passa una cosa molt similar. Jo crec que ja tots tenim al cap doncs, el consum de música a través de Spotify perquè hem vist un link en el Facebook o perquè accedim a la llista del nostre amic. Bé, doncs, amb tot aquest paradigma tan social doncs, ens va fer la sensació que la xarxa social més antiga del món, que són els bars, en els bars abans que el Facebook i el Twitter, ja es podien fer sol·licituds d'amistat molt més analògiques. Faltava aquesta manera més tecnològica d'interactuar amb la música, no? Si volíem sentir una cançó, doncs havíem d'anar al DJ i demanar-li la cançó, i si teníem sort i estava de bon humor i li queiem amb gràcia, doncs ens la posava, si no, no. Llavors, Soundkick què és? Bé, doncs Soundkick és la jukebox de tota la vida, aquella màquina que hi havia abans en els bars en la que posàvem una moneda i sonava una cançó, doncs és aquesta jukebox en el mòbil.
A més, també és una xarxa social pensada per connectar els bars amb els seus clients. I a més és un sistema de recomanació de locals basats en la música. Després veurem com, si us sembla, us posaré un vídeo d'un minut que explica en general com funciona l'eina. This is Haruko. And this is Paco. Haruko likes the music she listens to at Paco's bar. And sometimes she even requests for a particular song. Paco has decided that his bar will be a sound kick bar. Now, his clients can also choose the music they listen to. With her smartphone, Haruko can take a look at the playlist of Paco's bar and choose a song. And if she wants to listen to a different kind of music, she can easily find the places where they play it. Meet friends, dedicate songs, discover new places and find out which are the most popular songs in Barcelona, London, New York and Tokyo. In any place at all. Soundkick, the social jukebox. Molt bé, de fet ara ja podria marxar perquè Soundkick bàsicament és això, però si us sembla us explico una mica més com funciona. La plataforma consta de dues parts, una part que és pels locals, que és un reproductor i una pantalla social, ara ho veiem, i una altra part que és pels usuaris en forma d'aplicació. En la part dels locals, per una banda disposen d'un player que es poden descarregar de manera gratuïta, entren a la nostra web, es registren i se'l descarreguen totalment gratuït. En aquest player hi aboquen la seva música, els seus fitxers MP3, i generen les seves llistes de reproducció, els seus playlists, igual que ho poden fer amb Spotify o amb iTunes, i sobre aquests playlists generen la seva sessió de la nit i decideixen quines cançons la gent podrà posar i quines no. És a dir, la idea és que el local sempre manté el control sobre la música. A banda d'això, el local disposa d'un mur, d'una pantalla social per projectar. Aquí veieu algun exemple. Aquesta pantalla social mostra, per una banda, la cançó que està sonant en aquest moment i la informació relacionada a aquesta cançó, qui l'ha demanat, els likes i comentaris que ha generat aquesta cançó, i a més pot estar monitoritzant un hashtag de Twitter i les fotografies que s'han publicat a Twitter o a Instagram, de manera que el que busquem és fomentar la interrelació entre els usuaris. No? El que us comentava, doncs, està pensada especialment per fomentar aquesta interrelació o bé mitjançant aquests missatges que generen o bé mitjançant les dedicatòries, que ara també us explico com funcionen. En l'altre costat, en el costat dels usuaris, tenim una aplicació disponible per iPhone i per Android. Alguns de vosaltres ja l'haureu descarregat. Els que tingueu Android, la versió és una mica retallada. En breu l'actualitzarem. La versió d'iPhone és la que és més completa. Aquesta aplicació consta de tres parts principals. El Kick. El Kick és el que li diem l'acció de posar una cançó. L'Explore, que és la part de recomanació de locals. I la línia de temps, el timeline i els perfils. Com funciona posar una cançó? Si algú de vosaltres ja ho heu fet, aquesta part la podem passar molt de pressa, però és tan senzill com seleccionem el local en el que ens trobem, naveguem per la biblioteca musical que té aquest local i decidim quina cançó volem posar, i si volem, doncs, podem dedicar-li a algú. Si dediquem aquesta cançó a algú, quan la cançó estigui a punt de sonar, aquesta persona el que fa és rep una notificació en el seu telèfon que li diu, doncs, que un altre usuari li ha dedicat aquesta cançó. Podem posar un comentari i podem compartir-la a Facebook o Twitter. L'Explore és la plataforma de recomanació de locals, que ara mateix està en una fase molt inicial, com que Soundkick, la plataforma, és molt nova i està bastant buida de dades, de moment el que fa és que ens recomana locals amb el sistema propers. La idea és que a mesura que això es vagi nodrint de dades i com que sabrem els gustos musicals dels usuaris en base al que demanen, en base al que dediquen i en base als likes que posen, a poc anirà recomanant locals basats en els gustos musicals d'aquests usuaris. I per últim, doncs, hi ha la línia de temps i els perfils. Nosaltres podem seguir dos entitats, diguéssim, que són usuaris, de la mateixa manera que ho faríem amb Twitter, de manera que jo puc veure, si veieu a la part superior de la pantalla, en aquest cas puc veure que l'usuari Ganyet, doncs, ha punxat la cançó Japan Japan en el MUC Barcelona i que aquesta cançó, doncs, ha generat uns likes i uns comentaris. En la part inferior jo també puc seguir locals, de manera que puc estar actualitzat, puc estar al dia de la música que està sonant en temps real en aquests locals. A banda d'això, tots els locals, totes les cançons i tots els usuaris disposen del seu perfil.
En aquest cas estem veient el d'un local. Bé, ho podeu veure doncs, molt semblant a un perfil de Twitter. La localització del local, una petita imatge, l'opció de seguir-lo, una descripció. No sé si puc puntejar. No. Aquesta barra central amb els números ens mostra informació sobre la biblioteca musical del local, quantes cançons té disponibles, quantes cançons s'han demanat i quants seguidors té. Unes poques fotografies que surten de Foursquare i les cançons que han sonat en els últims minuts. El perfil de la cançó és exactament el mateix, però a la inversa. Jo puc veure la cançó Rainbow Voodoo, per exemple, puc escoltar doncs, un petit previ, la puc comprar en iTunes, guardar-la a Deezer o veure la lletra, però realment interessant és aquesta part inferior. Si jo avui vull escoltar Rainbow Voodoo, puc veure quins locals a prop meu tenen aquesta cançó disponible i si scrollés una miqueta més, que ja no ens hi cabia la foto, veuríem quins usuaris l'han demanat, de manera que jo puc trobar nous locals on tenen música que a mi m'agrada, però també puc conèixer nous usuaris amb uns gustos musicals semblant als meus. I per últim, doncs, hi ha el perfil d'usuari, molt similar al de Twitter, el nom d'usuari, seguidors, quanta gent em segueix, quantes cançons he posat, una bio i la meva última doncs, activitat musical. Bé, i en quin punt estem? Doncs bé, vam començar a desenvolupar això fa aproximadament un any i mig. Ho vam presentar a premsa el 25 de setembre i ho vam llançar al públic el 27 de setembre en una festa. Aquesta festa, si algú de vosaltres potser va venir. Vam ser el projecte de Bé Digital per la innovació amb més vots de l'audiència i vam ser co-guanyadors de l'AppCircus del Sonar. I cap on anem? Bé, per una banda és una plataforma molt escalable, és a dir, això està pensat per suportar milers de locals i milers d'usuaris. Volem fer una versió web del player, és a dir, volem intentar en un futur eliminar la descàrrega d'aquest reproductor i volem proporcionar-li la música al local. Estem començant a integrar-nos amb sistemes de streaming d'àudio com podrien ser Deezer o Spotify. I és això, no sé si m'han sobrat minuts o m'han faltat. T'ha sobrat un minut. Molt bé, fantàstic, és fantàstic. M'agradaria que pugessin també l'Alberto i el Marc a l'escenari perquè farem les preguntes com abans, conjuntament, cadascú... Jo veus, no me'n surto amb aquestes coses. Cadascú de vosaltres pot agafar un micròfon. Perfecte. Tu tens un al darrere, Kiko, i Alberto el teu del davant. Jo crec que la pregunta que es fa a tothom, i és la que segurament us hauran preguntat milers de milions de vegades, és la idea del model de negoci. Aleshores, com el solucioneu? Quin model de negoci teniu? Nosotros, como somos un pago por adelantado, no tenemos problemas con eso. La gente quiere ir a ver la película, pues como hacen en Kickstarter o en Mercami o en estas plataformas, pagas por adelantado, si llegamos al quórum, se hace el pase y todo el mundo recibe en un revenue share a proporciones. Claro, las GAE evidentemente se tienen que llevar su 2%, el IVA es el 21%, eso está claro, pero después a partir de ahí repartimos beneficios entre todos. I el de Soundkick? Bueno, jo de fet m'havia guardat una diapositiva per si sortia, però nosaltres ara mateix estem en un punt d'inversió encara, però sí que tenim tres maneres, diguéssim, o tres previsions de recuperació d'ingrés. La primera és que hi haurà algunes funcionalitats, l'aplicació ara és gratuïta per locals i per usuaris, hi haurà algunes funcionalitats premium que seran de pagament, tant per locals com per usuaris. Estem en procés de selecció d'un patrocinador principal, que segurament serà una cervesera, i estem valorant l'entrada de no sé com es diu en català, capital semilla, de seed capital, però bueno, aquesta és una opció que no sabem encara ni si és viable ni si ens acaba d'interessar del tot. També les dues empreses esteu treballant molt en vinculació amb altres empreses culturals. En el Bosque Tacacas, per exemple, a Screenly us heu d'integrar amb altres empreses que són aquells dinosaures que caien lentament, que són les distribuïdores, que són les sales de cinema. Evidentment no és una cosa tan fàcil com la música o com el crowdfunding, que al final acaben participant un parell de players. En el vostre cas, amb quines empreses esteu col·laborant o participant? Amb qui us heu de reunir a part de les GAE? Bueno, principalment per armar el nostre catàleg en les distribuïdores d'aquí. Això és fonamental. I hem parlat ja amb algunes i estan molt disposades a jugar. El context és molt difícil per tots i per tant propostes innovadores com la nostra doncs, bueno, els hi crida molt l'atenció, no com un substitut del seu negoci sinó com un complement i una entrada de diners extra. No? I en aquest sentit no tenim gaires problemes perquè la gent entengui el joc.
Amb els exhibidors és un altre terreny. Les sales més independents estan prestadíssimes a jugar, totes les de Barcelona estan disposades a jugar. Veurem a veure les grans, els grans grups si volen participar, però nosaltres insistirem i creiem que han d'estar, perquè tothom surt guanyant. Considera que les sales estan vacies el 70% o el 80% del temps. Sí. Lunes, quizás no, però martes, miércoles i jueves estan vacies. Viernes empiezan a llenar-se i sábado. I si tu li dius una sala que el dimarts a les 6:30 tens la sala 3 plena, com t'ha de dir que no? O com, això és el que nosaltres, és el nostre argument, com t'ha de dir que no a una sala plena? Y de hecho, cuando se lo propusimos era un sí, claro, venid. O sea, brazos abiertos nos recibieron. I en aquest sentit, el que no són cines comercials, doncs també tenim el compromís del CSB per començar a jugar també nosaltres, que creiem que també és un molt important, no? per iniciar el joc. I vosaltres a Soundkick, evidentment us heu hagut de seure amb l'SGAE. Com ha rebut l'SGAE la notícia de que de sobte monitoritzàveu la música dels locals? Doncs la veritat és que ens hem quedat bastant acollonits perquè no ens han demanat diners. En principi tot el sistema és gratuït i per tant els hi vam explicar, ens van dir no, de moment no heu de pagar res. Bueno, doncs vam sortir el més de pressa que vam poder i ens hem agafat això. Nosaltres ara estem en converses, doncs, amb el que comentàvem, amb serveis de streaming de música. Aquí sí que hi ha algun problema de llicències, perquè les llicències de Spotify i Deezer són llicències domèstiques i per tant, tot i que la majoria de locals fiquen la música en Spotify, en teoria no podrien fer-ho. I llavors, a banda d'això, anem directament al local a veure'l, que és un col·lectiu difícil perquè ells els hi fa la sensació que això implica perdre el control de la música, no? I llavors els hem d'explicar que no és això, sinó que bueno, és tenir una altra manera de relacionar-se amb els seus usuaris. I a vosaltres, a més, tinc entès que heu arribat a una espècie d'acord amb una emissora de música d'una emissora catalana per fer una espècie de cosa especial amb el qual la plataforma no estava pensada. Pots explicar una mica? Sí, la idea és que amb Catalunya Ràdio farem una prova que no estava massa pensat per això, però sí que hi haurà algun dia concret que deixarem que la gent des de fora de la ràdio fins i tot s'apropi amb el mòbil i pugui punxar cançons en directe. Doncs molt bé, moltes gràcies als tres, molta sort amb els vostres projectes, espero que tingueu molt gràcies. De suport. Nosaltres farem una pausa, recordeu que la música està posada amb Soundkick, fac de DJ, molt bé, i ens veiem d'aquí una estona perquè a més arriba un projecte artístic molt interessant que segur que us encanta i que tinc moltes ganes que mireu. Fins ara.